estem absolutament tranquils, però és que a més d'estar tranquils estem absolutament decidits en continuar treballant en una línia que des de, en el que tenim un mandat popular claríssim, i a més ho pregunteu en un lloc on el mandat popular encara és més clar, és a dir, a les comarques gironines la gent ha votat majoritàriament opcions que diuen treballeu per la independència. Que ho pensem fer-ho, intentar-ho fer-ho tot legalment? Ho intentem i ho explica el president de la Generalitat cada vegada que pot. Llavors, és que ja és el colmo que intentin dir que el Parlament no pot debatre sobre el tema que sigui, és que ja és el colmo que no pugui, els ajuntaments no puguem decidir recolzar una determinada opció que s'ha pres. Veig absolutament esperpèntic el que estan fent des de Madrid, és un govern en funcions, es dedica a estimular accions contra un país que lluita i que treballa democràticament, respectant totes les normes, intentant incloure tothom, intentant no molestar ningú, o contra entitats a les que ens hem afiliat voluntàriament i des de les que es treballa doncs, per unes determinades opcions, però discutir l'Associació Catalana de Municipis, per exemple, encara que diguéssim, doncs anirem contra l'AMI, d'acord, però l'Associació Catalana de Municipis, que el que està treballant és a favor del municipalisme, a favor de les funcions que des del municipalisme s'estan fent amb tants ciutadans, què volen dir que la investigaran a l'Associació Catalana de Municipis? Jo crec que estan desbarrant, la justícia pot investigar el que vulgui, és a dir, si la justícia té el més mínim dubte, no tenim cap problema en que vingui, que miri i que demani i que miri tot el que hagi de mirar, però que això ho facin servir de titulars dels diaris i que ho facin servir-ho com amenaces per allà si algú té por, que tinguin claríssim que no tindrem por, que no ens tirarem enrere, que seguirem endavant i que estem absolutament convençuts de que els que hem aprovat aquestes mocions ho hem fet legalment i després d'haver escoltat i haver, és a dir, a per tot hi ha recomanacions jurídiques, no ens hem llançat a la piscina sense les recomanacions jurídiques, a per tot hi ha estudis jurídics i de veritat que és que encara que no siguin estudis jurídics són sentit comú, com és possible que vulguin que un Parlament no debati sobre algú que realment preocupa encara que només sigui un 50% dels ciutadans? Doncs home, això crec que està fora de tot dubte de que és obligació, no necessitat, obligació del Parlament de debatre i que els ajuntaments puguem expressar el nostre recolzament a debats i a posicions que hi ha en aquests moments en el país, és que és inconcebible que algú dubti que això no és només que sigui legal, sinó que és obligatori que ho fem. Això demostra la poca qualitat democràtica d'aquest govern que només vol perseguir judicialment una cosa que, com deia l'alcalde d'Olot, és un mandat democràtic, és un mandat de la població. Per tant, a més estem, el cas d'Olot, el cas de Girona, vull dir que jo ho he dit reiteradament, en les darreres conteses electorals els ciutadans s'han manifestat molt clara i molt contundentment en aquesta línia, per tant estaríem desobeint aquest mandat democràtic si no anéssim en aquest sentit. Doncs nosaltres com a municipi profundament democràtic, jo com a ajuntament democràtic, fa escassament 3 o 4 mesos un grup de l'oposició va entrar una moció per sortir d'aquesta associació de municipis per la independència. Van guanyar la moció els partits que la presentava i per tant doncs, democràticament acceptem i esportivament sortir de l'AMI, tot i que evidentment amb el vot contrari de l'equip de govern format per Convergència i per Esquerra, però assumim doncs, que la ciutadania de Lloret, en aquest cas qui el representa, doncs, va decidir sortir. Per tant, com és així, doncs, ho hem acatat democràticament.